Anàvem pel camí que porta l'ermita de Catugores, un lloc molt bonic i tranquil. Els arbres estaven vestits de diferents colors. La tardor se n'anava. El terra estava ple de fulles caigudes dels arbres despullats. El Jaume, l'Arnau, la Fat i jo les trepitjàvem amb els peus i ens embolicàvem amb les fulles de mil colors, assaborint l'olor d'humitat que deixaven anar per tot el prat. Allà, com sempre, estava el roure, amb la seva presència senyorial, fort, ben arrelat al terra i copit de les seves eternes fulles. Darrere d'ells hi anava la gossa, que havia viscut molts moments de dolor i tristor, la mort del seu amo i amic inseparable i el naixement dels dos vailets. Tots tres feien una bona pinya. Sentada a prop d'aquell roure, m'hi trobava bé. Ell havia vist tants moments feliços i els no tan feliços de la meva vida, i d'una manera o altra formava part de mi. Des del roure me'ls mirava a tots, els tres. I xiular era la senyal que teníem per trobar-nos, fóssim on fóssim. Nanos, anem al rierol? El rierol estava baixant el torrent del capellà. Era, de fet, una petita caminada. Mare, he escoltat un soroll estrany, va dir l'Arnau. Potser són les bardisses que els animalons hi han pel bosc. Les trepitgen i les trepitgen. Vaig aclarir. El camí era ple d'arrocs que els anàvem observant per després d'agafar-los. Pel passi clafat, amb una pedra a la boca, ja estava al mig del rierol quan vam arribar. Vam començar a agafar pols, pedra, molsa, molt tupida i fresca. Semblava un coixí. Es va escoltar un soroll. Ens vam quedar tots quiets. En Jaume em va mirar, l'Arnau va mirar el seu germà i la Fat ens mirava quieta com una estàtua de fang. Qui hi ha? Vaig preguntar, alçant la veu i esperant resposta. Ningú va contestar. Amb el dit, cor de la mà dreta, els hi vaig indicar que no fessin cap soroll. Es va tornar a escoltar. Ningú va moure ni un dit. A poc a poc, per no fer soroll, vaig anar a veure d'on sortia aquell soroll insistent. Darrere meu anàvem com si fossin un cuc, en Jaume, l'Arnau i la Fat, que tancava la fila i no parava d'olorar i mirar per tots els cantons. No hi havia ningú, vaig dir. Només escorces d'arbres, fulles tirades de qualsevol manera per l'aire, malesa i un tronc ben tallat i ben fet. No hi havia dubte, aquell soroll venia d'allà on era. De cop l'Arnau es girà i corrents i sense pensar-s'ho va anar cap al tronc. És un tronc, mare! És un tronc! Va cridar. Me'l vaig mirar incrèdula i pensant que... què feia? Tant se val, era un tronc. Arnau es va ajupir i el tocar. Ja era hora de que em sentissis, Arnau, va dir el tronc amb molta cura. Arnau el va besar. Tots menys l'Arnau estaven bocabadats. Es coneixien, vaig pensar. És el que xiulaves? Va preguntar l'Arnau. Sí, i sóc un tronc màgic i fa anys que t'esperava, va contestar el tronc. Però abans de poder cagar, una cançó hauràs de cantar i de cops de bastó m'hauràs de donar, va recitar el tronc. Saps la cançó? No, però la mare segur que sí. Ell és gran, el meu germà i jo som petits encara, va explicar-li l'Arnau. És una cançó que tots els vailets que creuen en mi la canten sense parar de picar, va afegir el tronc. Vols venir a casa? Aquí fa fred i et pots refredar. Tampoc tens manta per tapar-te, va dir-li el tronc. Em va cridar, mare, mare, vine aquí. Ens hem d'emportar el tronc màgic cap a casa. Jo vaig anar amb la cara de sorpresa perquè no sabia ben bé el que em volia dir. Què em dius, Arnau? Que el tronc és què? Màgic, mare, és un tronc màgic, va puntualitzar. Hem de portar a casa per adornar-li de menjar i per Nadal cagarà. Que no ho veus, mare? Però com saps tot això? Ell m'ho ha dit. I com tu tens molta força, l'hauràs d'agafar. Tots t'ajudarem. Els meus ulls es van clavar en aquell tros d'arbre que parlava amb l'Arnau. No m'ho podia creure, només ell l'escoltava. Només ell el vaig mirar-me a la Fat, que em mig gira el cap. Com dient, a mi no em miris. Tots tres vam fer pujar aquell tros maleït de tronc pel camí de pujada cap a Tugores ple de rocs. Si el tronc màgic de l'Arnau parlava,
per què no podia tindre cametes per anar a ell solet? Vaig pensar un xic cansada i enfadada de tant tibar i tibar aquella soca d'ar. Per fi vam arribar a Tugores. El vam carregar el cotxe i ens en vam anar, deixant enrere el roure mil·lenari i l'ermita. El sol anava a joc i deixava pas a una llum molt brillant. Era un petit punt que no es movia del lloc. Era l'estrella polar, la més bonica. El Jaume se la mirà i va recordar que l'àvia li havia explicat moltes històries de les estrelles. La seva preferida era la polar. Havia estat un dia complet per tots nosaltres. L'Arnau tenia un nou amic, un truc màgic. El Jaume havia vist la seva estrella preferida. La Fat, com sempre, havia jugat. I jo, feliç de tenir-los al meu costat i amb un tronc màgic que ens portaria a la nit de Nadal, la unió de la família.